Avui hem començat amb la Lorena i l'Ermengol. Ara, després de la pausa, el que fem és donar-li la benvinguda a Sara Buira. Sara, què tal? Hola, bona tarda, Mariví. Ja sabeu que la Sara sempre ve aquí a casa nostra cada 15 dies per explicar-nos coses molt relacionades amb la bellesa. Avui concretament es farà, i a la fi ja sortirem de dubtes amb la convidada que ens ha portat avui al programa, del perquè de la sessió de fotos, de les primeres imatges que ens van deixar veure, i ara ja és una realitat, la sessió ja està finalitzada. Està donat el vestit blau. I estem veient la fotografia amb un dels opis de la ciutat de Lleida. Sí, al final de Camp de Mar. A la vora de casa, el tenim allà posat. Es pot veure la fotografia d'aquella model que no és professional, però que s'ha convertit ja en professional en el moment que ha estat en una sessió de fotos amb la Susana Martínez. Susana, bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per estar avui amb nosaltres. A vosaltres. Bé, vam veure 5 cèntims, perquè la Sara ha estat molt cautelosa i no ens ha deixat veure moltes coses. Però ja a la fi el resultat ja està, fins i tot a la llum pública, i el que ens agradaria és que avui ens expliquéssiu on va néixer la idea de fer una fotografia d'aquestes característiques amb una marca que habitualment ella ja fa les seves pròpies campanyes. Bueno, pues jo tenia moltes ganes de posar una foto amb un opi d'aquestos, però amb una imatge del centre, no? Però bueno, pues explicant que al nostre centre tenim Natura Vicer. Llavors pues, vaig trucar a la casa i els vaig fer la proposta i com a, bueno, clar, pues, jo crec que, vamos, és que no s'hi ha fet mai ningú aquesta proposta, em van dir pues, que ja tenien moltíssimes imatges i que no en tenien com, i bueno, pues, els vaig explicar, els vaig dir que sí, que jo tenia la necessitat de tindre una imatge molt nostra al carrer i que, bueno, pues, amb el seu aval, no?, per dir-ho d'alguna manera. Entonces, bueno, me van dir, pues bueno, enviamos la proposta. I llavors, pues, bueno, jo ja vaig anar a parlar amb la Susana, vaig anar a parlar amb l'Antonio, que avui no pot estar aquí perquè està treballant a Sitges, i vam fer una reunió prèvia, vam anar a buscar una noieta que no és professional ni es dedica al món de la moda ni és modern, al contrari, és mare i té un nano, i vam fer aquesta imatge. Aquí veiem una de les primeres fotografies. Clar, parlàvem d'una marca com Natura Vicer que, com deien, té infinitat d'imatges i que ells ja fan les seves pròpies línies de publicitat. Que de sobte algú de Lleida els hi truqui i els hi digui farem això, tenim aquesta idea. Clar, jo crec, Susana i Sara, que quan li van dir sí, deixem-me fer, i quan estigui el resultat ja... Clar, i suposo que els hi va sorprendre. Suposo que sí. Bueno, i li va agradar, perquè realment ens han donat manga ampla perquè la puguem posar al carrer, li s'ha agradat moltíssim. Ells ja, bueno, pues ja fa una temporada que no tenen cap model professional que treballi amb ells, que van acabar amb la model catalana, amb la Judit Mascó, que era la seva imatge, i ara la imatge que fan ells és imatge de producte, però sense cap persona física, no? Jo, pels mesos que eren, no?, que és octubre, novembre i desembre, pues tenia la necessitat, no?, de dos dies aquests transcrisos que es posen a Lleida, de posar una imatge d'una noia i a maquillar-la per festes, per dir-ho d'alguna manera, i amb el seu nom. Ara, Susana, ens hauries d'explicar una mica, clar, el resultat ho veurem al final. Aquí estem veient tota la prèvia, no?, la preparació. Sí. Bé, bueno, a mi la Sara, si li ve a demanar qualsevol cosa, doncs direm que el que ella digui, el que ella vulgui, a més ens entendrem absolutament, perquè tenim aquesta capacitat i aquesta relació, no? Això no s'entendrà amb tothom, Amb l'Antonio també fem un gran equip i jo disfruto moltíssim treballant amb ells. La Sara va vindre amb una idea molt clara, tenia ja aquesta idea de base de provocació, per fer algo diferent amb una noia que no fos model i donar-li aquest canvi radical amb el seu treball, i a mi això també m'atreu moltíssim i té molt que veure amb la meva idea del retrat, no? De no buscar que la model me faci la foto, sinó que siguem nosaltres els que treballem amb ella. I llavors va ser pues, una experiència molt, molt, molt divertida, i també aquesta idea de la sorpresa que ella ha anat fent, doncs, també m'ha semblat molt atractiu. Llavors veiem fotos de com la primera foto que hem vist és la Tània, ella mateixa com és, no? Sense maquillatge, sense cap tipus de treball estètic damunt, i després doncs, amb l'estilisme que va fer Antonio i el maquillatge de la Sara, doncs, vam fer una transformació de la dona absoluta, i aquesta també era la gràcia, no? Que són imatges una mica del making of de la sessió.
Sí. Després també en la mateixa sessió vam fer fotos també amb altres estilismes, ja que teníem també aquesta oportunitat de trobar-nos allà els tres, doncs teníem que disfrutar-lo. Sí, bueno, vam tindre la sort de que la innovació ens va deixar roba i després la Rosa Clara també ens va deixar uns vestits de núvia, no? I, bueno, ens vam posar a treballar a les 9 del matí i allà a les 5 de la tarda pues, ja vam acabar i vam disfrutar, jo crec que vam disfrutar molt de tota la sessió i de veure la possibilitat que té aquesta noia i els canvis d'imatges que li vam fer. Ara us volia preguntar, aquesta noia no és model professional, ho dèiem, és mare, vull dir que ja veiem que té un cos perfecte. Jo, sí. Si a mi no em dieu que no és una model professional, jo no m'ho creuria, vull dir, perquè sembla una model professional. Que els de Natura Vicer, quan la van veure, què? Mira, doncs pues, li va encantar. Perquè jo aquest crec, és el resultat. Aquest és el resultat. El resultat que tenim al carrer. O sigui, és una persona totalment anònima del carrer, que fa una vida totalment normalitzada i de sobte, de cop i volta, li proposeu que faci de model durant un dia i heu fet canvis totalment diferenciats, vinculats, o sigui, una persona amb la cara neta i a partir d'aquí treballar una mica el que és el maquillatge, l'estilisme, ja sigui de roba com de cabell, i a partir d'aquí les coses que es poden arribar a fer. No? La Sara i l'Antonio també van vindre amb una idea a l'estudi molt clara de lo que volien com a imatge final, no? Perquè la Sara volia un tipus de dona i un tipus d'estètica que tingués que veure amb el que ella volia, vol transmitir amb la seva feina. Llavors, això també ens vam entendre i vam buscar la manera de que hi hagués aquesta imatge final. I la Susana, com que és tan bona fent fotografia, ens va entendre de seguida i aquí tenim el resultat. No? Per cert, i la Tània, quan ha vist les fotos, la model? Pues la Tània...